Bon vespre a totes i tots. Gràcies per ser aquí. També agrair a l'Ajuntament que aposti aquí decididament en obrir el teatre. Nosaltres, la companyia de l'en David, el Martí, també el Xavi, el Control, volem dedicar aquest espectacle a totes aquelles persones que van patir la Guerra Civil, la repressió, i que després, malauradament, molts d'ells ja grans han trobat que malauradament han mort en la més trista de les soledats. A ells volem dedicar aquest espectacle i, com sempre, també seguim dedicant aquest espectacle a tota la gent que pateix la repressió, en aquest cas també els nostres activistes i els nostres presos i preses polítics. A ells, doncs, també aquest espectacle. Gràcies. Bé, ens aturem aquí un moment, però no esmorzem encara, Ho farem quan siguem a Can Massana, falta només 1 quilòmetre. Abans amb alguns ja heu comentat, tota aquella zona cremada que hem vist passant és el Bosc de les Creus. És una instal·lació que va fer un bomber i artista visual, en Marc Sallarès, que viu a la zona i que va quedar molt colpit pels focs del juliol de 2015. El camí on som ara és l'antiga carretera de Can Massana. L'actual aquí dalt és un traçat de finals dels anys 40. Sí, el camí que surt de l'altra banda de la carretera és el que du la Guàrdia, el poble de Sant Pau de la Guàrdia que pertany al Bruc. Darrere meu, cap al nord, Marganell, aquestes masies disperses i pertanyen, i al fons Manresa. A la vostra dreta, Montserrat. Les Agulles, la Cadireta, Morro del Gos o del Gat, la Roca Foradada. Pels del Bages, aquesta és la vessant més bonica de la muntanya. Pels de la Noia i el Baix Llobregat és l'altra. Bé, continuem cap a Can Massana, que durant segles va ser un lloc de pas obligat entre el litoral i els altiplans centrals, entre els rius Llobregat i Cardener. Era la porta d'entrada al Pirineu. Allà és on es va viure la famosa batalla del Bruc. Ja coneixeu el Timpaler. Allà és on els escaladors que ara van a fer les Agulles doncs hi aparquen els cotxes. Aquí hi ha com un paquet. A l'entrada l'he vist. És del Bruc. No hi he trobat mai. Sembla... Potser és un tresor de geocatxi. No sé. Molt bé. Quins misteris. Sembla que és una capsa. Pot obrir perquè no està tancada. Logo. És una bufanda. Hi ha uns carmels i un paper. No, és una nota. En memòria de Joan Badia i Bars, Amadeu Casserres Gassó, Jaume Claret Setó, Lluís Fàbrega Plans, Camil Pujol Playà, Maurici Civil Alsina, Josep Talleda Cordomí i Juli Sagria Sens, 8 presos republicans que foren assassinats per les seves idees aquí mateix, la nit del 9, el 10 de febrer de 1939, per un escamot de guàrdies civils.
Mai més havia volgut passar per aquí. Vaig dir a mi mateix que mai més no hi vindria. Les amarrades que he arribat a fer per no haver de trepitjar aquest revolt. Ja ho veieu. No es pot dir ni sempre ni mai. Avui fa 50 anys que us van assassinar. I aquí em teniu. Aquest matí, quan m'he llevat, he sentit com una força que m'atreia cap aquí. I com si sentís veus. Estem aquí. Para, Jaume, para. Que ara dius tonteries de vell que fa que t'ufos. Això que sé, el que he sentit i el que he deixat de sentir. Ara, el que vaig veure aquí, me'n recordaré mentre visqui. I ja em passa tant d'anys. Se'm va quedar gravat a la memòria i no se me'n va. Ara vaig veure els vostres cossos aquí mateix. I per aquí també. Uns estàveu mig tapats amb una manta, uns altres amuntegats per aquí. Hi havia algú cobert amb un capot. Anàveu lligats de dos en dos, amb filferros al braç. Menys dos de vosaltres. I vaig saber. Ai, tu deuries ser el més jove. O sigui, tu deuries tenir uns 20 anys com jo, o potser menys. Sí, Jaume Uller Cellers, per servir-los. Però no es pot aquí del sobre jo, la guàrdia. Aquests paratges els conec com la palma de la meva mà. Em van estar buscat per aquí i per Montserrat durant 8 mesos. Del 28 de febrer del 38 fins a l'octubre del mateix any. I després m'amagava a casa, al celler. Sí que vaig fer l'instrucció, sí, al Bruc. I després ens portaren a Igualada, al quartel. Quin ranxo estaven allí, pòferi. Una escudella amb un xusto per sopar i sense carn d'olla. I cap a dormir. I per esmorzar llet. Jo de llet no mamo. Aquí se come lo que se da y nada más. Pues aquí se come lo que se da, yo no como y te doy mi ración para todos los días que esté en este cuartel. No li va fer gens de gràcia el tinent que digués allò. I em van fer netejar mig com quartel en sotal. A mi em sorprengué molt que ho fessin d'aquella manera, perquè un servidor hi acostumava a desinfectar la corda del porc en sotal. Ara, també us he de dir que aquella mena de ranxo em va salvar la vida. Sí, no sé si era el menjar que em va fer baixar les defenses o què, però molts en aquell quartel hi van enganxar una forta grip. I el metge, per tot remei, en receptava una purga i una tassa de te amb conyac. Em vaig comprar una botella de xarop Panel, 6 pessetes i 30 cèntims. Quan tenia tot, me'n prenia la cullerada que em calmava. Però clar, continuàvem malalts. Llavors em donaran 3 dies de permís per veure si em recuperava. I em vaig dir, ja es multiplicaran aquests 3 dies. Fins que estigui bo, no tornaré pas. I cap a casa. 2 mesos vaig trigar a recuperar-me. Esclar, jo havia d'incorporar-me al front, que els meus companys eren prop de Teruel, on es deia que hi havia uns focs d'allò més terribles. I em teniu anar a buscar el transport. I amb aquestes, que em creuen 2 soldats, que em diuen «Però desgraciat, on te vas? Allí és el matadero? No hi vagis, que nosaltres ens hem escapat, que ens volien matar amb bales i gana!» I me'n vaig quedar que no sabia si anar endavant o endarrere. Jo al matadero no hi vaig. Viva la república, que batalli el que interessi guanyar la guerra i que l'hagi mort, que l'enterri. A partir d'aquell moment, el destí, l'atzar, el van convertir en un emboscat. Molt senzill, bostejaven coves, sobretot la del papallot. Vaig collir fanal per fer-ho menjar i em vaig esguarnir un niu que semblava una lloca. Tenia tot l'indispensable. Hasta els meus llocs dinejats per navegar i prendre el sol. O allà dalt, al collet de Guirló. Des d'allà s'hi pot veure la mar blava. I algun cop hi vaig alcançar a veure's com mar. El diumenge, a l'hora del bany, veia les noies que passejaven per la carretera i que no ballarien perquè no hi tindrien cap jove i no poder-los auxiliar. Ella! Ja és ben trist que et passis els 20 anys. I ells també s'ho haguessin passat allò més bé perquè el servidor era un gran ballador. Avui encara em ballaria alguna. El dia que s'esqueia la festa major del poble, em vaig ben mudar. No he fet això que m'hem arreglat, he estat presumit jo.
aquell dia vares fer arròs amb esnyol. Ole! El sol era tan calent que per dinar ja em prenia sol. I vaig fer la migdiada. Quan em despertar ja es veien els estels. Quina festa major més estupenda que havia passat. Sols em calia per davallar amb vols, però clar, no hi tenia cap noia. Però per què no fos una festa major sense ball? Vaig ballar jo sol. Vinga! Mira! Vinga! Vinga! Me fas cara de ballador, Oi tu? Tu també? Clar. Oi tu? Bueno, clar. Llavors ballar era l'única diversió que teníem, oi? Hi havia televisió, no hi havia res. Clar. Nosaltres la televisió tampoc l'hem coneguda. Des d'allà a l'Irló també varen sentir com bombardejaven Barcelona. I els bombardejos de Lleida i Tàrrega. I el diciembre, que ja fou el mes de l'amargura, també varen bombardejar Manresa, Vic, Calaf. Veies els avions com feien ploure bombes des del matí fins al vespre. Us he portat una botella, la licor de cireres. La fem a casa, a Mas Sant Miquel, amb masticar amb la meva dona i el meu fill Joan. Però potser no us convé. És que només parlo jo, i no sé res de vosaltres, ni qui som, ni d'on veniu. Sempre s'ha dit que éreu gent de la muntanya, del Pirineu, que éreu miners. Per què us van fer tot això? De desapareguts com vosaltres ningú parla. I mira que n'hi ha d'haver molts. Jo em pregunto, per què aquests silencis? Per què tants silencis? Per què aquest oblit, aquesta desmemòria? Els polítics d'ara només s'omplen la boca que han fet una transició democràtica impecable. Però hi ha historiadors que surten per la tele que expliquen que la repressió franquista va ser com una pisonadora. Sí, que es van dedicar a eliminar tots els que no pensessin com ells, per fer un únic pensament. Per això es van dedicar a detenir i executar sindicalistes, mestres, polítics, artistes, vamos, els que pensaven. I no eren actes d'incontrolats, com va esclatar la revolució, el primer any de la guerra. Franco ja ho deia, si cal, ens carreguem mig Espanya. Quan entraven els franquistes, a ocupar els pobles, sempre seguien el mateix patró. El militar que manava ja era comandante de la plaça. I la Guàrdia Civil que l'acompanyaven ja formaven el puesto. Llavors les noves autoritats falangistes feien una llista de noms i la mateixa Guàrdia Civil anava casa per casa a buscar la gent. I cap a la presó. Ojalà. Només detenien els que no havien fet res, com vosaltres segur, perquè els que es varen significar durant la guerra o abans ja eren a l'exili. I la presó tampoc era garantia de res. Molts en varen ser trets i morts a les cunetes. Com vosaltres. Necessito demanar-vos perdó. Sí, perdó per com va anar tot. Perdó perquè em vaig quedar paralitzat per la por, per la covardia. Perdó perquè no em vaig atrevir a defensar-vos. No va fer servir l'escopeta que duia. Perdó perquè em vaig atrevir a averiguar qui éreu, d'on veníeu, a buscar les vostres famílies. No oblidaré mai com us vaig trobar. Vaig marxar esfereït i mai més vaig voler passar per aquesta carretera. Jo aquella nit m'estava amagat a uns 300 metres d'aquí, allà dalt, a la cova de l'Ebre. Ho vaig sentir tot. Però no em vaig moure fins l'endemà, quan es va fer de dia. Com vaig seguir? Vaig veure tot el que els havien fet, que estàveu tots morts aquí a terra, amb uns tons de sang. Una escabetxinada, un matadero. Us ho vaig comptar, éreu 8. 9? Com que éreu 9? I on és el que fa 9?
encantada, niñas! Oh, que estic contenta! Com a premi aquesta tarda us duré al cine Palange a veure la gran família. Em té el cor robat el Chencho. Patirem quan es perd per la plaça Mayor de Madrid. Chencho, Chencho, Chencho. Però al final el troben. Us agradarà molt. En Pepe, Isbert i en Closes treballen molt bé. Venga, vamos a desayunar. Las que se necesitéis miccionar, no os alejéis mucho, que no quiero perderos de vista. Niñas, niñas, no os revolotéis que tendremos un disgusto. ¡Bufrón! ¡Baixa del pino! ¿Lo que te crees que ets un mico? Ay, no, salsanera. Masip, por la ladera no, que las heladas, que veréis por las piernas hechas un Cristo. Pro. Reunión. Formación en semicírculo. Manenes, va. Vale. Bufarull, no m'arranquis els matons per la mort de Déu. Pues ya vendrás de excursión con tu familia. Oye, ¿y las subrañes? ¿Dónde están las subrañes? Micción. Las aguas mayores se deben hacer en casa, que no portem paquet del vàter, deixarà les calces senyalades. Ara, que se falla. ¡Silencio, niñas! Esto es una clase de señoritas que estamos en catequesis. No es una jaula de cotorros esvalotadas. Ya os digo yo que si de mí dependiera, ya iríais derechas ya. ¡Silencio, he dicho! Saquemos el desayuno. No, yo piso no comeré, no. No, porque estoy fent una promesa. De tu madre que muchas gracias por la manzana. La carne es débil, pero mi empeño. ¡Bufarull! ¿Quién le ha dicho de empezar, ¿Quién le ha dado permiso para empezar a comer? Primero demos gracias. Que el niño Jesús que nació en Belén nos bendiga la comida y a nosotras también. Amén. Podéis empezar. Si os he traído hasta la falda de la montaña santa, es para que entendáis que todas vuestras acciones tienen consecuencias. El mal nunca queda impune. El pecat sempre fa forat. I Dios i la Virgencita no perdonen. Aquí un som ara, si nena sí, aquí mateix. Al final de la guerra es van executar 9 rojos per sedició i rebel·lió. Se'ls irien a parar els peus. Aquí aquests 9 desgraciats van acabar els seus dies de fechorías y sus almas torturadas se condenaron al fuego eterno. Ay, no sé, Bufarull, porque las puertas del cielo no se les abrieron por rojos. Y la sala paga, Mayol. Hay que tener memoria. Y yo soy un elefante, tengo mucha memoria. Y lo que no recuerdo me lo apunto en esta libretita. O me lo invento. Por ejemplo, cuando se restableció el orden, ¿quién estaba en esta libretita? Tu abuela mayor, que tuvo la gozaría de favorearse cual triunfadora por la calle Mayor, con escopeta y luciendo el uniforme miliciano. Pantalones azules. Sí, Bufarull, sí, eran rojos ellos, pero los pantalones a un mono era azul. Això és mala sang. Agua del Carmen. Va bé per tot. No me llevéis pantalones con falda, hasta las rodillas, como vosotras, una falda plisadita. Unos volantitos también están la mar de bien. Una falda rapeada, una falda de basé. Hay faldas para todos los gustos. Lo importante es cubrir. El cuerpo de la mujer debe quedar resguardado para su marido, que es el amo de la casa. Porque, a ver, mis queridas niñas, ¿vosotras tenéis clara vuestra misión? Lo que el Señor espera de vosotras. Oh. Después de recibir la primera comunión, el cuerpo de Cristo, deberéis prepararos para recibir el santo sacramento del matrimonio que os abrirá la puerta a la vida conyugal. ¿Cómo que por qué nunca me he casado? Bufarull, Porque son estas preguntitas de cotilla respondona. Estas cosas no se le preguntan a una señorita. He tenido mala suerte.
El amor de los hombres es como una caña. Es larga y estrecha y adentro no hay nada. Els homes només busquen una cosa, y nosotras las mujeres, porque todas un día seréis la mujer de, tenemos que saber que nuestra honra és nuestro bien más preciado. Totes hem fet coses que a vegades no ens ha vingut de gust fer. Totes ens hem hagut d'entregar a algun home. Jo mateixa ho vaig viure en les meves pròpies carns. La nit que van ajustissar aquests rotllos, ho recordaré sempre, era 9 de febrer. Fent raó Llopis que avui és 9 de febrer. Santa Polònia i Sant Abelardo. 9 de febrer del 64. Avui fa 25 anys justos. Los 25 años de paz. Després de la carnisseria, els guàrdies civils van fer cap a Castellví. Estaven molt esverats i excitats. El senyor Oliver va pensar que jo era la persona ideal per preparar al sergent un bon ressupó. Aquella nit em va tocar a mi satisfer-lo. Em vaig haver de deixar fer. Era un home jove, però el seu alè era com d'ous podrits. Em grapejava com una bèstia. M'estivava els cabells. M'esbufegava el clatell. Jo no ho havia fet mai i aquell home em feia mal. No em queixava. No em queixava. Una dona ha de saber sempre on és el seu lloc. No us queixeu, nenes, no us queixeu. I sobretot no us poseu pantalons, mai pantalons, ni biquini! Marimacho, guàrdia civil! M'escridassen els nois del poble, els vostres companys, i fugen corrents. Rita! Em dic Rita Soler Torrent, Rita, com Santa Rita, patrona dels impossibles! Fins fa no gaires anys l'ordre encara imparava, on imposava. Me n'havia fet farts. Voltava per les vinyes, els horts i els camps per enxampar que se sentés la fiesta de guardar. No sé si me li he dit que quan s'han d'ensofetar els ceps, que no pots esperar un dia perquè t'agafa el miliu, es fa malbé la collit que se'n va tot a Can Pistraus. No! El diumenge és el dia del senyor. I si arreplegava algú treballant, ja havia begut l'endemà a presentar-se a l'Ajuntament. I molt del canto. Ejemplificar. Entraves a un cafè amb la pareja de la Guàrdia Civil darrere, t'atensaves una taula on estaven jugant, li posaves la mà damunt l'ombro del que estaves buscant i deies «És este, deténganlo». I al cap de pocs dies ja me l'afusellaven al cap de la bota. El teu avi Espinal va tenir molta sort, que hi va estar a la presó. 6 anys? 7? Quins temps aquells! Molts dels nostres es varen fer rics en aquella època. L'estraperlo, el mercat negre, quedant-se les propietats dels que eren denunciats, jutjats i afusellats, construint a tort i a dret. Jo no em vaig fer ni 5, ni una pensió, ni una concessió administrativa. Però tinc la satisfacció de ser una honrada ciudadana, adicta al movimiento. I Pollera, pollastre Soler, us atipen rebé. Però què feu totes amb la boca oberta? Mita-les! Va, pleguem veles que no arribarem ni a la conventual. I hem de dur a la moreneta el pauet de cera de la Lluïseta, que mira que és tonta. Però bo i coixeta me l'hem d'acceptar. Formación, en fila de 2. Montañas nevadas, banderas al viento.
Sí, he tornat. No em pregunteu per què. No ho sé. Sí. Avui fa 10 anys. Des de llavors que em costa molt dormir, descansar. Però avui m'he llevat més d'hora de lo normal. He despertat que encara n'hi havia sonat la sirena de la canadenca. Sí, hasta les 3 xemeneies al paral·lel. Els peus se m'han glaçat quan he trepitjat les rajoles fredes del nostre piset. Ens estem al carrer de la Puríssima Concepció, darrere el Mercat de les Flors. Tu, Juli, tenies parents al Poble Sec. He anat a l'armari, m'he fundat el traje i he vingut des de Barcelona fins aquí. I el traje és el mateix de llavors, el mateix de la presó. Ja ho sé que em va ser canes gran. Em vaig aprimar molt allà. 70 quilos. He recuperat algun, però ja ho veieu. A la presó se't passen les ganes de menjar, de riure, de cantar. Se't passen les ganes de viure i perds pes. Ho perds tot. La meva Dolores s'amoïnarà si li diuen que avui no he anat a la papeleria. Faig feines a Can Torrades, al carrer Manso, prop de casa. I també embolico caramelos tardà. La Dolores té caràcter, però és de mena patidora. És de Cartagena. Em van condemnar a 20 anys i un dia de reclusión mayor por adhesión a la rebelión. Quina rebel·lió? Pertany a la CNT? Ser delegat sindical com tu, Maurici? Però si llavors era obligatori pertany a un sindicat. Ser d'Esquerra Republicana com tu també, Lluís, que en un registre a casa teva et van trobar una corbata vermella i ja van dir que eres de la FAI. Tu, Camil, eres de les Joventuts Llibertàries. Sí que vas fer el fatxenda, no en una pistola al cinto, però no la vas fer servir i només tenies 17 anys. No havíem fet res. Van anar per nosaltres, pels nostres ideals de llibertat, de democràcia, de justícia. I ningú els hi va donar l'ordre. Destruir, exterminar l'apressat. No era castigat, era premiat. A vosaltres 8 us van afusellar. I a mi em van engarjolar 5 anys, 1 mes i 3 dies. Jo vaig néixer el 1895, tinc 54 anys. Quan em van arrestar en tenia 44 i fins llavors jo era feliç i m'imaginava un futur lluminós. Hòstia, però aquests anys a la presó m'han matat, han fet gris a la meva vida i han ennegrit qualsevol esperança de futur. Que no, president. Tenim un racó. Uraneta diu, jo me'n vaig molt lluny, sí. No la sents piular des del teu finestró, brisosament. No la sents, amor, quan fineix l'estiu. Ella tornarà, torna cada any, les ales esteses, la nit naixeria. Per això no has plorat quan l'has vist partir, pel camí del vent l'ha seguit cel enllà caminant. I li has dit amb molt sospir, Uraneta, adéu. Recorda, Josep, com la cantava? Sempre deies que quan acabés la guerra jo havia de fer de solista al vostre cor de llanterna. Us he portat caramels. La presó m'ha marcat la vida, però la Dolores i els Tardà miren d'endolcir-la. A vegades pensa que no he tingut sort, però és injust, perquè m'ha tocat la loteria amb aquesta dona que tinc que val l'imperi i totes les pessetes. I perquè vaig tenir la sort de sobreviure i sobrevisc.
És l'únic que puc fer després de l'infern de presons que m'ha tocat patir. Encara no sé què hi faig aquí. És com si m'hagués despertat quan el xofer de l'Hispànic Gualadina m'ha dit que em tocava baixar. He fet tot el camí com d'esma, sense saber on cos m'estava portant. Cada any, quan arriba aquest dia, ho recordo. A dia d'avui encara ningú sap què va passar en aquesta cuneta. Només els militars, que em van interrogar un munt de vegades, sí, van arribar muntant investigació i tot. Causa ordinaria contra presuntos desconocidos denunciados por José Nin Porta sobre saca y asesinato de presos de la cárcel de Manresa ocurrido el 9 de febrero de 1939. Asesinato. Presuntos desconocidos. Tot va acabar en un no res. Perdoneu-me, però no he tingut el coratge de tornar a Súria i Valls de Torroella a explicar-ho a les vostres famílies, a les vostres dones, a les vostres fills, filles, germans, als vostres pares, que no s'hauran pogut vestir de nou. Explicar-los l'atrocitat que van cometre aquells malnascuts. Lluís, et torno la bufanda. Sí, bon servei que em va fer. Encara si no te la sap. La Dolores ja me la volia fotre per aquí enllà. ¿Dónde vas con estas tacas, Pepe? Jo li deia que em sabia greu llançar-la, però tenia pànic d'oblidar-los. Diuen que oblidar un mort és fer-lo morir 2 vegades. Però ara volia esborrar tot això del meu cap, deixar de veure-us de boca terrós a morts. Aquella nit, Lluís, quan em vas posar a córrer cridant «Assassí!» Hòstia, ja ho deien que els tenies ben posats, nano, que eres molt torero. Però els trens ens van aturar. Sí. I com que anàvem lligats, vam caure tots dos. Van tocar tu. Jo devia perdre el coneixement. Em vaig tornar en si. Vaig veure com el de la boina vermella el rematava. Llavors va venir cap a mi, em va disparar. Jo vaig perdre el coneixement. La vaig recuperar. Tot era silenci i foscor. Em vaig desfer el ferro. Tu, Lluís, ja no respiraves. Vaig agafar la bufanda per embenar-me damunt la cella que rajava sang i l'orella. A resultes del fogonàs s'ha perdut molta visió d'aquest ull. Vaig entreposar amb tu, Maurici. Estàvem tots morts. Hòstia, em sap greu ser que està viu. Vaig agafar-te l'abric i vaig marxar. He pensat molts cops en tornar-li l'abric a la teva filla Teresa. La recordo, quan ens portava a menjar allà al calabós de Súria i com tu el reparties entre tots nosaltres. Tu també ho feies, Jaume, amb el que et duia la teva filla Maria. I en Camil, quan ens veia, ja les volia festejar. I nosaltres ens en fotíem i reiem. Llavors encara ens atrevíem a riure. I a jugar a cartes al calabós de Súria. Allà a terra, asseguts al pati de l'Ajuntament. En Joan i l'Amadeu encara en guanyava alguna, però el campió eres tu, Lluís. Quin fenomen. I ens parlaves de la teva serradora de Cal Belga i de com triar la millor fusta al bosc. Segur que una part de tu encara recorre aquells paratges enfilat damunt la teva euga. Us he portat aquesta capsa de fusta. Estàs trist, enyorat, amb por, al final els mans t'ajuden a deixar-te caure, a mantenir l'esperança de retrobar-te amb els que t'estimen. La vaig fer de presó. No és fàcil tallar home, Un company de cel·la, en Ramon Minguet de Barbens ens ajudava. Tenia molta traça. Un altre bon company era de Capellades, en Joan Colom. Érem quasi bé de la mateixa quinta. Pobre. Va agafar el tifus.
junts, resistíem les tortures de la presó franquista. Ens feien sortir de nit al pati i ens afileraven al mur on executaven els condemnats a mort. Tancàvem els ulls, ens acomiadàvem dels nostres. Llavors sentíem els trets. Disparaven a les pedres a tocar de nosaltres, que no paraven de tremolar. Mentre ells reien. I així un dia, i un altre, i un altre, amb el convenciment que algun dia aniria de debò. La guerra ha estat terrible, a un bàndol i l'altre, però els vencedors han sembrat la por, una por que durarà anys, masses potser. Però quedaran les ferides i se n'adonaran que no ens han matat a tots. I els fills dels nostres fills no oblidaran. La guerra no ha acabat. No haurà acabat fins que totes les famílies puguin enterrar els seus morts. No haurà acabat fins que no recuperi la memòria i la dignitat de totes les víctimes. Fins que no es demani perdó a les seves famílies. No pasa nada, que serán solo unos minutitos. Usted, Sánchez, me para el motor del autocar ahora mismo, como me llamo Nicomedes Salguero Fruto, subteniente de la Guardia Civil, medalla al mérito militar por la campaña en Cataluña durante el glorioso movimiento nacional. Que no, Pilar, que no, hostias, que no, que me dejéis en paz. Que te esperes con los otros jubilados, coño, que ya vuelvo. Me van a decir a mí dónde puedo mear. Aquí es. Ahí mismo. Ya está. De descanso. Por algún lado tenían que salir la botella de tinto y el chinchón, que nos hemos cascado. Sánchez, para el motor, que vamos a jugar al ratón y al gato. Guardia, que se levanten los invitados. Aquí los tienes, señor Oliver, recién sacados de la prisión de Manresa. Van un poco sucios, pero sus ideales separatistas están impolutos. ¿Qué? ¿Nos saludáis de este caballero? ¿Qué? ¿Por qué es falangista? ¿Pero dónde están los modales republicanos? ¡Que levantéis el brazo, coño! Los que levantan el brazo izquierdo, señor Oliver, no es que sean subnormales, que también. Es que los atamos por parejas, para que se hagan compañía. Ratón que te pilla el gato, ratón que te va a pillar. Guardia, descanso. ¿Queréis fumar vosotros también? Qué lástima. Porque no hay tabaco para los traidores de la patria. A ver, el de la bufandita verde, ¿tiene frío, bolete? Pues ajo y agua. A joderse y aguantarse. Pues no haber sido tan gallitos. Por suerte hemos puesto fin a estos desmanes y al incumplimiento de la ley. Si no te pilla esta noche, te pilla la madrugada. ¿Qué os pensabais, rojos marchistas? Cataluña es España.
Hemos tenido que cruzar toda la península para poner las cosas en su sitio. Claro, ¿qué se podía esperar de una región que adora a una virgen negra? Estoy de vírgenes hasta los huevos. Anteayer la de Lourdes, ayer la de Meritxell. Bueno, está uno. Aproveché para comprar tabaco y licores. Hoy la de Montserrat. Mañana Torre Ciudad con los del Opus. Suerte que pasado mañana domingo estaremos ya en Zaragoza y podré presentar mis respetos a la Pilarica, nuestra patrona. Esa sí que es una virgen como Dios manda. 40 años ni comedia. ¿Cómo pasa el tiempo? Hace 40 años aquí se hizo justicia. Solo espero que si es preciso, mi hijo Nico, mi sobrino Demetrio, guardias también como yo, vengan aquí a repartir estopa y a restablecer el orden y la legalidad, porque vamos mal. España va muy mal. Se ha legalizado el Partido Comunista. Aquí se restituye la Generalidad. Hostia, pero si se ha aprobado la Constitución. ¿Pero esto qué es? Venga, señores, a estirar las piernas. Guardias, vayan bajando los de la camioneta. Señor Oliver, con su permiso vamos a empezar a descabezar a estos nuevos rojillos. Creo que con eso saldamos con crece la cena que nos ha pagado. Es de buen nacido ser agradecido. Y aquí un servidor devuelve los favores. Cuando usted indique entraba al trapo. ¡Venga! ¡Ponedlo delante de los faros, de dos en dos! ¡Guardia! ¡A por ello! ¡Por España! Sánchez, ponga el motor en marcha. Señor Oliver, me hace usted los honores y remata la faena. Venga, Sánchez, arranque. No, a Ripolón no. Antes pasaremos por el pueblo del señor Oliver, que me ha prometido un pan tumaca en casa de una señorita. Ella me pondrá el pan y yo la morcilla. Cinc a tres! Sí, ahir el Barça espanyol. El meu home, el Ton, fumia uns fots quan va marcar el Kubala. No, les Corts no, que ja fa un parell d'anys que juguem al Camp Nou, ja ho sabeu. Això, darrere la maternitat. Ai, estareu contents tant que patíeu. I dissabte apallissarem al Madrid. Ai, dilluns passat no us vaig poder venir a veure. No, perquè vaig haver d'anar a Esparreguera. Sí, a portar llorer. No, per la Setmana Santa encara no. Per la Passió, que engeguen aquest diumenge. Ja hi havia nervis. El director volia tenir tot a punt. I ja em tens a mi i el meu nano gran, en Pere, carregats com mules de llorer cap a Esparreguera. Clar, per l'entrada de Jesús a Jerusalem. Hosana! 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 I el que fa de Lázaro, un tal Benjamí, el van haver d'exiliar.
perquè en el moment en què ressuscita, la tremolla va fallar i va caure de morros. El nas trencat i 3 dents al canyet. Ai, pobre. Ahir, a Radio España Independiente, així la Pirenaica, sí, la nit, que és l'únic moment del dia que la podem sintonitzar bé. Aquest sí que diu la veritat del que passa, no com Ràdio Nacional d'Espanya. El cas és que ahir van dir que en el mausoleu aquest d'en Franco hi estan portant des de tot Espanya cossos de soldats republicans que han tret de les fosses comunes dels cementiris. Sense el permís de les seves famílies. Ara resulta que els seus no hi volen ser enterrats allà. Com els de Cal Gambús. Em va dir la verdolera del mercat que se'ls hi volien endur el cos de l'avi, mort al 36, van fer màrtir de la Cruzada. I la família no ho va autoritzar, va dir que no, que l'avi es quedava igualada, que ja havia trobat el repòs etern. Els morts del bàndol vencedor van poder ser enterrats amb tots els honors i ara pretenen omplir el monument del dictador amb els ossos dels nostres vençuts. Les coses no es fan així. No en tenen prou amb els milers de presos republicans que han explotat per fer les obres. I el nodo d'ahir van donar la notícia que el ball aquest de los caídos s'inaugurarà a l'abril. Al cine? No. Ja no hi poso els peus allà. Ja no és el meu lloc. No sóc rancuniosa, però no ho oblido. El xivarri era enorme. Tothom estava exaltat i cridava. Siéntate, padre. Vaig seure. I unes tisores em van començar a tallar els cabells. El terra es va anar omplint de manyocs negres. Llavors vaig veure que el barber era veí de casa, amic de la família. M'anava rapant i els franquistes que omplien la sala disfrutaven amb l'espectacle. Jo mirava a terra, però reconeixia entre el xivarri qui eren els que reien i m'insultaven. Els pitjors insults els rebia d'alguns dels meus antics companys, segurament per fer menys davant les noves autoritats, per fer menys i fer-se perdonar el seu recent passat republicà. Què havia fet jo per ser castigada d'aquella manera tan cruel? Què? Pertany al comitè revolucionari que es va formar a l'agost del 36 perquè la fàbrica del poble on guanyava el pa seguís funcionant. Però si vam seguir les instruccions del propi amo. Érem 4 els que havien de rebre aquella tremenda humiliació, aquell martiri. Al final només m'ho van fer pagant a mi, a la Treseta Mabre Esplaiant, la Maciana. Jo era de Cal Macià, la casa més pobra del poble, i no tenia padrins que em poguessin defensar. Así, bien rapado, que patinen los piojos. Allò va passar al centre republicà, el lloc de la vida associativa de tota la gent humil de Castellolí, on havia sigut tan feliç de nena jugant. I de jove, en els meus primers balls de festa major, i me'l van convertir en el Cine Falange. Res va tornar a ser com abans. Què us he d'explicar? A mi em van fer el pacte de la fama. Els amos es van conjurar per no donar-me feina. I sense poder tornar a la fàbrica, cada dia a les 6 del matí cap a buscar bolets. He arribat a trobar rovellons a l'agost. I cargols, maduixes del bosc, boixgrèvol, teix, herbes remeieres. I escolta'm, ho porto a Calvetes, a Castellolí o al Mercat d'Igualada. Una s'ha d'espavilar per sobreviure. Em conec tots els racons i les fondalades, ja ho sabeu, Montserrat és com casa meva. I vosaltres, com de la família. Al poble, poca cosa hi puc fer allà. Sabeu que estic obligada a saludar els meus botxins? Doncs ahir vaig decidir que s'havia acabat de cotar el cap. Quan em vaig trobar el senyor Oliver, un dels que disfrutaven més quan em van rapar, li vaig mirar els ulls. I sabeu, aquells ulls orgullosos,
i majestuosos de la supèrbia del poder, ara són de tristesa i súplica. Se n'adonen del mal que van fer. No paro mai, jo. Ja ho sabem. Ja pararé quan em mori. Sabeu que somio moltes vegades? Que m'arriba l'hora, collint cireres a l'hort. Quines coses, Ai! I com m'agrada riure! Riure i dir bestieses, també. Tachan! Què? De transistors com aquest no n'hi ha cap més al poble. No, és ona mitja, ona curta... Bueno, jo que sé quantes coses més és. Me l'ha portat el germà petit del meu Toni, en Pepet, que s'està a Tolosa, exiliat. A més de la pirenaica, també agafo una ràdio francesa, amb la Delita del Campo, que diu: aquí Ràdio París, viva la República! Com passen els anys! Aquests 20 anys m'han passat volant. I és curiós com canvia la manera de veure les coses. Allò ja no em fa mal. Vaig patir molt. Em va tocar el rebre. Però gràcies a allò us vaig conèixer a vosaltres 8. I vaig descobrir aquesta gran muntanya que me l'he feta meva. No m'hagués passat la vida tancada a la fàbrica, davant d'un teler, amb la pols del cotó, els sorolls, el perill d'enganxar-me els dits a les màquines i aquells feixistes, sense pretendre-ho ni voler-ho, em van regalar la llibertat, aquest silenci, el perfum de la farigola, de la sajolina, la plenitud de poder contemplar aquestes roques majestuoses, d'abraçar aquests arbres i sentir-me en comunió i harmonia amb la naturalesa d'aquest indret. Cada nit a casa pensem en nosaltres. No resem, perquè no som de resar. Potser sí que és una oració la que fem pels nostres pobrets d'aquí dalt. Éreu innocents i us van abandonar aquí mal enterrats, i prou que us mirem de tapar quan passem. I que no ens vegin, que encara tindríem més problemes. Tot i que amb la Maciana no us n'adoneu que hi ha com una força que vol fer-vos sortir d'aquí, que us empeny fora de la terra. És la força d'aquesta muntanya. No sé si haureu d'esperar gaire temps, però estic convençuda que encara que passin els anys i la vostra història sembli oblidada, algú tornarà a sentir la vostra crida. Finalment un dia us trauran d'aquí i reposareu en pau.
Fins dilluns, companys! L'hivern de 1939 va ser benigne. La nit del 9 de febrer la lluna estava en quart minvant. Cap a les 11 de la nit un camió va sortir de la presó de Manresa, a la baixada de la Seu, i va enfilar la carretera de Can Massana. Un grup de guàrdies civils, en què també hi havia algun falangista, custodiava uns quants detinguts de Súria i Valls de Torroella, que anaven lligats de dos en dos, amb filferros al braç. Després de recórrer uns 15 quilòmetres, i quan en faltava un per arribar a la casa de Can Massana, es van aturar. Els guàrdies van fer baixar els presos. Posats davant del camió, els fars enlluernaven els detinguts. Els trets mortals dels Mausers van sortir de la foscor, darrere els llums. Després, qui manava el grup, amb la pistola, va disparar el tir de gràcia. Els botxins van tornar al camió i van marxar cap a Ripoll. D'aquella cuneta hi van deixar els cossos sense enterrar i sepults.